Bona vesprada. En nom del Centre Cultural Castelló, moltes gràcies per la seva assistència a la conferència Joan Fuster, destinat sobretot a valencians. També donar les gràcies a l'Ajuntament de Castalla per seguir-nos l'espai per a l'acte, al personal tècnic i empleat de la Casa Cultura, al Movitel, per gravar l'acte, a la Plataforma per la Llengua, que s'està recorrent tot el País Valencià en conferències i actes com aquest d'avui, i al Centre Cultural Castelló, del qual forma part, i sobretot a Xavier Serra, escriptor i doctor en filosofia, nascut a Sueca i segurament és la persona més versada i documentada sobre l'escriptor i intel·lectual Joan Fuster, el valencià més gran i figura principal de la literatura catalana del segle XX. Dir-vos que Xavier Serra ha escrit assajos sobre literatura, art i societat des del 2009 al 2010. Ha publicat en l'editorial Affairs 4 volums de la sèrie Biografies parcials, llibres que inclouen una col·lecció de retrats de personatges que han tingut repercussió sobre l'economia, la política i la cultura al País Valencià contemporani. Destinat sobretot a valencians, recull diversos textos de Joan Fuster apareguts en distints diaris i revistes. Reporter, Serra d'Or, Nous Horitzons, La Vanguardia i d'altres sobre temes polítics, culturals i actuals o permanents. Fuster repassa en aquesta obra els problemes de l'autonomia, de la senyera, dels països catalans, descobreix el primer autor que utilitza aquest terme, el valencià Benvingut Oliver, etc. Es tracta d'una meditació lúcida i de vegades amarga sobre la nostra realitat, sobre els perills i les possibilitats que ens envolten. Passa la paraula a Xavi. Bé, se sent bé? Moltes gràcies per la presentació, molt bé. Bé, jo estic molt content de vindre a este poble, permeteu que vos conté una anècdota d'aquelles que són de gastar la llengua. Jo fa el 95, o sigui, fa ja 27 anys, estava d'oposicions. Estava d'oposicions, havia de presentar-me unes oposicions de filosofia i el tribunal que m'havia tocat estava a la ciutat d'Alacant. Ja sabeu que la ciutat d'Alacant de vegades és un territori hostil per a la llengua, no? I vaig decidir fer l'examen en valencià. Hi havia una persona que ha sigut del poble, el veig ara, on és el Joan? I aquelles vegades que dius, bueno, val la pena anar per la vida parlant valencià, no? Perquè en el Tribunal de les Oposicions estava Joan i evidentment d'allà va comptar per a que tingués un tracte, diríem, favorable davant de la meva exposició. Dit de ràssic, si no m'haguera fet en valencià, probablement Joan no m'haguera posat tan bona nota com em va passar. Per tant, és una qüestió que vos il·lustre que dius, eixe complex que de vegades tenim que volem amagar la llengua, que diuen, ah, si caig mal, no, hem de treure la llengua, hem de gastar la llengua, com diuen els de plataforma, i a vegades té la seva recompensa, no? Gràcies a Joan, perquè vos he de dir que jo vaig presentar un tema de lògica, que era horrorós, era una cosa molt aspra, i si no hagués un tot valencià, la lògica no hagués entrat, la lògica en valencià entra millor. Bé, dit això, estic molt agraït també a Plataforma per la Llengua. Hem fet un... i a Raül Castanyer, especialment, que és una persona molt meticulosa en la preparació de tots els actes, perquè hem fet un fum d'actes. No sé quants en portem, però la gràcia de Plataforma per la Llengua ha estat fer el que no anaven a fer els altres. El que estan fent bàsicament tots és fer actes en les grans ciutats. A Barcelona, hem fet un fum a Barcelona, a València, a Castelló també s'han fet, i la gràcia de Plataforma ha estat no fer que la gent vagi a les ciutats per a fer l'homenatge a Fuster, sinó fer que Plataforma vagi als pobles, vagi a les ciutats. Aleshores hem anat a Alcoi, a Constantin, a Reals, hem estat a tot arreu. I hem estat a tots els llocs molt bé, a tots els llocs. El nom de Fuster encara té aquesta capacitat de convocatòria. Fixeu-vos si té capacitat de convocatòria, que jo crec que avui en dia no ha sigut el País Valencià, ni el País Valencià de Catalunya, jo crec que avui dia cap escriptor tindria la capacitat de convocatòria que està tenint Fuster.
per exemple, Joan Maragall, que va ser un gran poeta i un gran escriptor, seria inconcebible que el País Valencià, Mallorca i Catalunya estiguessin mobilitzant-se tant en un homenatge a Joan Maragall. O Jacint Verdaguer, o Josep Maria de Segarra, o Santiago Rusiñol. És inconcebible. No, cap escriptor, i o Mercè Rodoreda, cap escriptor concitaria la capacitat de convocatòria que té encara Fuster. I evidentment no és només perquè Fuster escrivia bé, sinó perquè darrere Fuster hi ha un missatge. Hi ha un missatge. Hi ha un missatge que no és un missatge personal, sinó que és un missatge polític, i encara ens quedaríem curts si diguem que és només un missatge polític, perquè és un missatge més que polític. És un missatge polític, però utilitzant la política en el bon sentit, utilitzant la política en el sentit de treballar per la pervivència de la nostra cultura, treballar per a evitar l'extermini de la nostra cultura. Això és vostè. Va? I jo, com m'han dit que ja plou sobre mullat i que ahir va veure un documental, va? El que intentaré fer és aprofitar per a matisar algunes de les coses que ja sabeu i aprofundir en algunes altres. I el que faré serà una mena de recorregut biogràfic, i això farà narrativament més fàcil de portar, i a mesura que avança en aquesta biografia aniré introduint també les idees de Fuster. Mireu, m'han dit que hi ha en preparació una excursió a Sueca. Ho podeu passar molt bé, és una època, al desembre, 4 de desembre crec que m'han dit. És una època molt bona per a visitar aquell espai, perquè tindreu ja camps inundats, perquè estaran de cacera, estaran matant ànecs per allí. La vista és una de les millors èpoques per a recórrer aquell espai. I ja me centre en la biografia. Fuster naix el 22, com sabeu, per això estem en el centenari. Quan aneu a visitar la casa de Fuster, alerta perquè despista molt. Despista molt perquè tu veus una casa potent, una casa de llaurador potent, i he de dir-vos que Fuster no, primera, no va néixer allí. Fuster no va néixer allí, sinó que va viure allí quan té 10 anys. I aquella casa és simplement, no m'allargaré en això, és simplement una herència de la mare de Fuster, de la família del cacic local, que és el, de la casa del costat, que ara està en mig espatis, val? Per a part de la casa museu, és una herència que li arriba a la mare de Fuster d'una família, diguem, econòmicament potent, però que es queda sense descendència. És a dir, és una mena de xarra. Però Fuster no era ric ni tenia massa possibilitats en la seva família. Bé, me centre en la carrera de Fuster. Mireu, penseu que Fuster, si naix el 22, això vol dir que la seva escolarització, per dir-ho així, és un desastre. És un desastre perquè ell fa uns anys d'escolarització a la dictadura de Primo de Rivera, després es troba a la República i després es troba ja el franquisme més dur i la postguerra més dura. Val? Possiblement d'ací ja arrenca el seu escepticisme. I aixòs canvis tan bruscos. Ell contava una anècdota. Fuster va parlar molt poc de la seva vida. Tot i que escrivia de diccaris, va parlar molt poc de la seva vida. Feia molt poques confessions. Però una de les confessions que va fer és que una vegada, devia ser l'any 32 o 33, per dir, a l'escola l'havien portat a la Festa de l'Arbre. La Festa de l'Arbre era una festa que inventava la República amb la intenció d'anar substituint les festivitats religioses. I diu que tornava a casa una bandereta tricolor, una bandereta de la República. I només entrar a la casa, son pare li arreglava dos hòsties. Però així, en directe, només entrar, pim-pam. I Fuster ho descrivia d'una manera molt graciosa perquè deia la meva primera experiència política. I això era la primera experiència política de Fuster. Clar, el pare de Fuster era carlí, era tradicionalista. Ja li convenia l'home, perquè no sé si sabeu que el pare de Fuster es dedicava a esculpir sants i mareadors de fusta. Val? Per tant, el negoci no podia ser més d'església, que no hi havia negoci, quan no fos fabricant de ciris o d'estampes, no hi havia negoci més d'església que el que tenia el pare de Fuster. Bé, el primer document realment valuós que tenim sobre per a conèixer com era Fuster es va descobrir molt tard, en els anys 80, quan li van fer un homenatge al poble de Sueca, i era que durant un estiu ja durant la guerra, Fuster devia tindre 14 o 15 anys, havia intercanviat un llibre amb un amic. El llibre que havien intercanviat, els dos portaven el mateix títol,
Història de Sueca. Eren uns llibres horrorosos, d'aquells que s'escrivien a la segle d'Anna per a demostrar que el teu poble era el millor, i sobretot, sent de Sueca, era per a demostrar que Sueca era millor que Cullera, que era el poble del costat. I sobretot per a demostrar que la ciutat romana de Sucro no podia estar en Cullera. No se sabia si estava en Sueca, però en Cullera segur que era. Aleshores, Fuster tenia en casa el llibre dels dos llibres que es titulaven Història de Sueca, un estava escrit per un capellà i l'altre per un advocat. Evidentment, Fuster el que tenia en casa, que eren dos volums grossos, era el que estava escrit el capellà. I ja se l'havia llegit. I aleshores, durant aquest estiu, va voler llegir el que tenia l'amic, que era el de l'advocat. Se'l va llegir i el va tornar. Van passar més de 40 anys i en els anys 80 arriba el moment de fer un homenatge a Fuster i el seu amiguet, amb el qual després va estudiar la carrera de dret, Fermí Cortés, el seu amiguet, li va vindre al cap que durant l'estiu del 37 havien intercanviat el llibre. El va treure de la biblioteca, el va mirar, llibre de més de 500 pàgines, i va veure que hi havia 6 anotacions a llapis, i no eren seues, eren de Fuster. Les 3 primeres estaven escrites en castellà i les 3 últimes estaven escrites en valencià. I per tant, això ens permet datar exactament el moment en què Fuster fa el canvi lingüístic, el moment en què Fuster fa el seu primer clic mental, que és ser conscient que la seva llengua la seva llengua familiar i la seva llengua de carrera és una, i la llengua que li estan imposant com a llengua de cultura, encara que sigui durant el temps de la República, és l'espanyol, és el castellà. I hi ha aquest primer acte de consciència i de rebel·lia de dir, no, jo escric, encara que sigui malament, però la meva llengua. Això fa Fuster quan té 14 anys. El segon document valuós per anar coneixent Fuster és també un document que no estava preparat que pervisquera, perquè quedara en el temps, que era una llibreteta. Una llibreteta on Fuster anava anotant les compres de llibres que feia. Que així està el secret de Fuster. El secret de Fuster és la seva biblioteca. La seva obsessió per llegir i per acumular llibres. En aquella llibreteta anava apuntant al principi, títol a títol, que anava adquirint, però arriba un moment que ja en comprava massa i el que feia era classificar-los. I aleshores es classificava per llengües. Aleshores diries, per exemple, l'any 39 n'he comprat 52 en castellà i 38 en valencià, o 4 en francès. Anava classificant-los per llengua. I aleshores, aquella llibreta ens permet detectar què Fuster comprava un percentatge de llibres en valencià, en valencià català, que no era normal. No era normal, perquè no era el percentatge normal que hi havia a les llibreries. Si les llibreries en aquell moment, en la República, hi havia un 5% de llibres en valencià, gràcies. Mentre que Fuster, el que comprava anualment de llibres en valencià, arribava a un 40, 45, 50%. Per tant, sabem que no només comprava molts llibres, sinó que els comprava amb un criteri selectiu. Quin criteri selectiu aplicava? S'interessava per tot allò que estigués en valencià i s'interessava per tot allò que parlara de la història del país. Que, com veieu, ja enllaça en l'anècdota aquella d'intercanviar el llibre de l'amic. Quin llibre intercanvia Fuster amb el seu amic? Una història de Sueca. És a dir, és l'interès per la meva terra, l'interès per l'entorn immediat. La motivació primera de Fuster. Aleshores, sabem que en l'any 38 ell descobreix en un dels viatges que fa a València compra un llibre que li fa un gran efecte, que és La llengua dels valencians, de Manolo Sánchez Guarda. És una de les seves primeres lectures. Aleshores, què troba en aquell llibre? Doncs aquell llibre li permet fer el segon clic mental. Diríem, si el primer clic mental és l'acte de rebel·lia de dir no, la meva llengua de cultura serà la meva llengua familiar, serà el català, el segon clic mental de Fuster li proporciona a Sánchez Guarda que li diu, mira, això que tu parles potser no és una llengua tan insignificant com pensem, perquè és una llengua que, per a començar, té una extensió geogràfica i una extensió en nombre de parlants que no la fa ser precisament una llengua minoritària. És una llengua amb més parlants que moltes llengües europees i és una llengua que ocupa un territori geogràfic que potser no està malament. Però és que damunt d'aquesta llengua que tu parles
té una tradició literària que arranca de l'edat mitjana i té una tradició de l'edat mitjana que és absolutament brillantíssima. Té un Ramon Llull, que és el primer que utilitza una llengua que no és el llatí per a fer filosofia i per a fer teologia, té el Smart, té el Tirant-lo Blanc, entendreu? És a dir, és el segon clic, diríem, l'autoestima per aquella llengua que ell ha triat, no? I aleshores, en principi, diu, bueno, i aleshores Fuster què fa? Perquè si el descobriment ja li dona fet Sanchis Guarner, no? Que la llengua que hi parla és el català i que té tants milions de parlants i que té tanta importància, quina és l'aportació de Fuster? Doncs jo diria que simplement l'aportació de Fuster és portar això a l'extrema coherència. Fuster no afegeix res a això, sinó que ho porta a l'extrema coherència. Mireu, el pas de Fuster per la universitat, anem a allò que es diu el miracle de Fuster. Fuster es troba anant a la universitat, ja grandet, ja tenia els 20 anys, comença de fet la universitat, anant a la Universitat de València l'any 42 i acaba el 47, tot i que després fa algun curs de doctorat. Els professors que troba a la Universitat de València i la ment que troba a la Universitat de València és absolutament horrorós, nefast. Per donar-vos una idea, el seu professor de filosofia era un home que li diem Francesc Alcany de Vilar, que abans de la guerra havia sigut valencianista, però que l'any 39 fa el discurs inaugural de curs a la Universitat de València i el discurs es diu El concepto de nación con José Antonio Primo de Rivera. Que dius, bueno, com a canvi d'interessos no està malament. Però encara és més fort el contingut, El llibre està penjat en internet, podeu furgar si teniu un interès malaltís per aquest tipus de literatura. Allí es diu que José Antonio Primo de Rivera és el més gran filòsof que ha parit a Europa. O sigui, no es pot comparar ni Husserl ni cap filòsof europeu que està a l'alçada de José Antonio Primo de Rivera. Bé, amb aquesta classe d'animals, com a professors, va haver de passar Fuster. Una sèrie d'anys. No va aprendre res a la universitat. Va aprovar els exàmens, però no va aprendre res. A més, la carrera que hi feia, la de dret, no li interessava en absolut, però ja sabeu que en aquella època només hi havia dues carreres que tingueren eixida, o dret o medicina. Fuster, quan veia matar un pollastre, que ell ha plegat, per tant, medicina no podia fer, havia de fer l'altra. Per interès, el mínim. I ara aprèn Fuster. Té la immensa sort de les llibreries de Vell, de València, dels llibres de segona mà, de València, que hi havia prou llibreries a València i havien tingut la sort que no havia passat el que havia passat a Barcelona. A Barcelona, quan entra l'exèrcit, fan la neteja dels diaris, que se'ls queden directament, ja sou allò dels mitjans de comunicació del moviment, que era expropiar els diaris i quedar-se, fan la neteja dels diaris, fan la neteja de les editorials, fan la neteja de les llibreries de llibre nou i fan la neteja de les llibreries de llibre vell. O sigui, en Barcelona fan la neteja absoluta. Val? I el que era roig o catalanista, pasta de paper. O cremat. Val? Com la biblioteca de Pompeu Fabra. En el cas de València, es deixaven un forat, que eren les llibreries de vell. Incautaren les poques editorials que hi havia, de Banya, etc. Però les llibreries de vell no entraven. Aleshores, allò era una mina. Perquè ja entendreu, vosaltres, estic veient molt senzill, en l'edat que teniu, sou dels que segur que en casa d'algun familiar heu trobat en les andanes o en les golfes llibres amagats. Recordeu, no sé si vos ha passat, li ha passat a algú això, de pujar a l'andana de casa i trobar llibres amagats de Blasco i Banyes? Trobaren un baúl i diu, què fan este baúl? L'aranya negra, però l'aranya negra no de bitxo, l'aranya negra de llibre. O de rondalles de... O de llibres amagats. Diu, per què s'amagaven llibres? Perquè després de la guerra hi havia aquesta percepció que el llibre... Primera, hi havia gent que els venia per necessitat, per pura necessitat econòmica. Però després estava tota aquella gent que es desfeia dels llibres perquè els llibres feien poc. Feien poc, tindre segons quin llibre feia poc. Era un compromís tindre aquest llibre en casa. Aleshores penseu que tots aquests llibres, molts d'ells, van a parar a les llibreries de vell de València. Aleshores Fuster
diríem, s'ho passa la mar de bé, perquè és l'única època que son pare té diners. Vostè estudia sent pobret, perquè és fill únic i perquè és la millor època econòmica de son pare. Perquè penseu que després de la guerra, en tots els sants i meravellosos que havien cremat, l'home no s'acabava la feina. No s'acabava la feina. Tenia una cua de capellans a la porta de casa impressionant. Fes-me un Cristo, a mi una mare de Déu. Val? Era l'única època que son pare tocava una miqueta de diners. L'època que després de la guerra, a partir del 39, a partir del 40, per això vostè pot anar a estudiar a la Universitat de València i té algun dret per a comprar aquests llibres. I això és el secret de Fuster. El secret de Fuster és, com he dit, la seva obsessió per la lectura i la facilitat que troba per a fer-se una biblioteca, diríem, amb tots els llibres que en aquell moment estan sortint les llibreries d'ell. Jo de vegades he pensat una cosa. Bueno, ja tenim a Fuster, ja acaba la carrera. I com sabeu, a partir de l'any 47, és a dir, quan està acabant, té contacte amb els primers valencianistes que hi havia. Que eren una mena de bojos, que eren el Xavier Casp i el Miquel Latuer, una parella que estaven torrats, absolutament torraïssims, però no hi havia res més. No hi havia res més. Situem-nos. Jo crec que la manera millor d'il·lustrar com era de difícil l'època és la següent. Si mirem què era Fuster als 30 anys, això és impressionant, Fuster als 30 anys, sí, 1952. Fuster als 30 anys, el màxim que havia aconseguit era guanyar un certamen de poesia, era el millor poema a la Mare de Déu dels Desemparats. Als 30 anys, O sigui, no hagués donat un duro per ell. Un tio que als 30 anys el màxim que ha fet en la seva vida, en la seva carrera literària, és guanyar en un poema, el Mare de Déu dels Desemparats, i això dius, això està acabat. Però no. És que les condicions eren tan negres i tan difícils que fins i tot calia aprofitar d'aixòs forats. No es podia deixar res per perdre. Penseu que fins a aquest moment vostè va anar a aconseguir publicar en Madrid. En els Torratxes, en Casp i Albert, que tenien una editorial que ni la censura vigilava, perquè la veritat és que els pobres homes feien quadernes de 12 pàgines, l'editorial Torre havia publicat un llibre de poemes, en l'Almanac de les Províncies, que es publicava una vegada a l'any, havia clavat algun article sobre poesia valenciana i algun poema, i para de comptar. Però havia aprofitat totes les oportunitats. Vaig una miqueta més. Vaig dos anys abans. 1950. Fuster tenia un amic que havia viscut dalt de sa casa, perquè la part de dalt de sa casa estava llogada, perquè no era seu a la casa encara. Era un amic que era fill del secretari de l'Ajuntament de Sueca. Estos, com que quan va vindre la guerra ho van fer bé, vull dir que se'n van anar a Burgos, després es van premiar. I va passar de ser secretari de l'Ajuntament de Sueca, el pare, a ser secretari de la Diputació de Alacant. La il·lusió d'aquests dos xiquets, quan eren adolescents, era fer una revista literària. Què passa? Que aquell, son pare, era secretari de la Diputació de Alacant i diu, mon pare diu que podem fer la revista. Que tenim en Diputació de Alacant, té un dubte. I només es gasta per a fer proclames. Diu, arriba, Espanya, no sé què. Tenen-ho en compte. Podem fer la revista. Comença a fer una revista. L'any 49 comença a fer una revista. Que vostè li burlava del títol que li van posar. Perquè al principi es deia Quadernos Literarios, que no estava malament, però després aquell xicot d'Alacant es va marejar i li posa Verbo. I vostè deia, Verbo és un nom per una revista de gramàtica, però no per una revista literària. Bueno, fixeu-vos com era de negre el panorama, que aquella revista que es deia Verbo, en Alacant, editada per la Diputació i que per això no passava censura, evidentment en castellà, en valencià res, en valencià no es podia fer res. Doncs aquella revista arriba a mans d'un exiliat mallorquí que està a Colòmbia. Li diuen Francesc de Sales Aguiló. I aquell diu, hòstia, una revista que no fa pudor de franquisme.
Imagineu, eh? Una revista feta per dos xiquets en la Diputació de Alacant, que arriba a Colòmbia i un tio diu, això no fa pudor a franquisme, què passa si? Escriu a la revista i el d'Alacant li diu a Fuster, ei, què ha escrit un mallorquí que està a Colòmbia? I Fuster diu, què? Dóna l'adreça i li escriu. Val? Fuster en aquell moment té 28 anys i només coneix, diríem, d'ambient catalanista, només coneix els torrats aquells de Casp i Atlet, no té altre contacte. I un jesuïta que li diuen el pare Beltrán, que és el que l'ha posat en contacte amb Casp i Atlet. Fuster escriu al mallorquí i li diu, escolta, informa, diu, catalans exiliats, què feu? On esteu? I li diu, aquell li diu, mira, hi ha un grup en Argentina, hi ha un grup en Xile, el d'Argentina és prou nombrós, però el més nombrós de tots i el més actiu de tots està a Mèxic. Està a Mèxic. I són aquesta gent, i li dona una adreça. Fuster agarra l'adreça i els escriu, els exiliats catalans de Mèxic, que era una gent que publicava, havien fet un editorial de llibres en català a Mèxic i publicaven una revista. Publicaven una revista primer per a ells, que era una catarda, els que estaven a Mèxic, i després, en la mesura que podien, per correu normal i corrent, l'entraven a Catalunya. Va? Any 50, 1950, Fuster els escriu una carta i aquells il·lusionats diuen, hosti, en valencià, i diu, escriu el que vulguis. I Fuster escriu un article on ja està tot Fuster, que es diu València, la integració de Catalunya. Va? L'any 50 aquella gent estava moralment destrossada, perquè penseu que eren exiliats que s'havien exiliat dos vegades. No? Perquè s'havien exiliat primer a França i després de França havien hagut de pegar a fugir perquè venia Hitler. I havien passat fins al 45 o 46 amb la il·lusió que els aliats, és a dir, que Europa faria alguna cosa per Catalunya. No? O que almenys eliminaria Franco. I havia passat el 46. I tenia el problema l'any 50 que els seus fills ja s'estaven fent mexicans. I el dilema era que si tornaven havien de passar per la pedra i per la policia franquista i les molèsties pertinents, o quedar-se a Mèxic i fer-se mexicans. I l'any 50 què fa Fuster? Sense cap concessió a això, els fot un puro. Es diu, el catalanisme d'abans de la guerra ha comès un gran error. I per això ha perdut la guerra i perdrà totes les guerres. El catalanisme d'abans de la guerra s'ha recordat només de valencians i mallorquins de manera retòrica, per al discurset, però no a l'hora de la veritat, no a l'hora de fer acció política, ni tan sols a l'hora de fer acció cultural seriosa. Per què? Perquè diu, tu, és cert, tu agafes un llibre de literatura catalana i els valencians i els mallorquins estem. Per què? Perquè, entre altres coses, si no estem, desapareix tota la literatura medieval. Però, en canvi, tu vas a un llibre d'Història de Catalunya i una vegada arribes ja a Ferran el Catòlic, a partir d'ell ja cada un va a dir. I Mallorca i València desapareix. O vas a l'hora de l'acció política i dius, bueno, de vegades algun valencià ha sigut diputat en un partit català, però intents de portar política catalana sí o implicar-se d'una manera seriosa sí, no, més de cara a la galeria. Val? I aleshores, ahir és on introduïix més o menys una idea, no en aquest article, sinó un de posterior, on introduïx una idea interessant, que és un reaprofitament d'un símil que va introduir Ramon Muntaner, que era el de la mata de joc. Ho coneixeu? El símil de la mata de joc? Deia, Ramon Muntaner deia, tu, referint-se a ell, als regnes catalans que en aquell moment estaven dividits, no? El de Mallorca, el de Catalunya, el de... Deia, un joc, una canyeta d'estes de séquia o de llac, un joc, un xiquet de 8 anys, un fadrí de 8 anys, deia ell, en dos dits l'arranca. Però si tu agafes una mata de xous i ho lligues,
ni 10 homes forçuts estirant la paleta. Clar, ella donava prou pistes perquè tu entengueres que era la mata de joc i que era cada joc. Els jocs són el País Valencià, les Balears, Catalunya, Catalunya Nord, i la mata són els Països Catalans. La idea que està donant és, si tu el catalanisme aconsegueixes que siga per Països Catalans, i fas acció conjunta a tots els territoris, alguns problemes pot ser que els pots evitar. O més clar encara, en coses com ara la llengua. Mira, la llengua per separat ja sabem on anem. Per separat anem a l'extermini, clarament. Anem a l'extermini cultural, no només als valencians, els valencians, els catalans, primer caldran uns, després caldran altres, la Catalunya Nord ja sabem com està. L'única manera de salvar-nos són accions conjuntes, evidentment. Ixa idea ja està exposant la Fuster en 1950, a una gent que estava ben escaldada i ben desmoralitzada perquè ha perdut la guerra i estava a l'exili. Doncs van ser els primers que li va fer cas a Fuster, fins a l'extrem que Fuster no va a Barcelona fins a 1954. I el primer viatge que fa Fuster a Barcelona, segur des d'on es prepara? Des de Mèxic. Són els exiliats catalans a Mèxic els que preparen la rebuda de Fuster a Barcelona. I evidentment, quan va Fuster a Barcelona, no penseu que Fuster va a Barcelona i fa un acte com aquest 36, ni pensar-ho. Els actes en aquell moment es feien en el menjador de la casa d'algú, perquè qualsevol acte de significació catalanista estava prohibit. S'havien de fer literalment, que en el menjador de la casa de Carles Riba es podia fer una lectura de poesia, una cosa així. O es disfressaven d'excursionistes i feien no sé què. Però actes públics de contingut polític, ni un. Ni un. Fins a l'extrem que penseu que eixa idea, heu entès, m'imagino que el punt clau, no? El punt clau és que Fuster, des de l'any 50, es converteix en el màxim exponent de la defensa de la idea dels Països Catalans. I que per això també han anat a per ell, evidentment. Per això també han anat a per ell. Però que eixa idea per a ell, en principi, és simplement una idea de supervivència. És fer política per supervivència, perquè penseu el moment on s'elabora eixa idea. 1950. I vos imagineu la València de 1950, la ciutat de València de 1950, el que era això. Vos imagineu què era? Diu, era bueno, com una ciutat, havia canviat de llengua, no senties el català, però de cap de les maneres, ho tenies tot prohibit, i per tant sabies que anaves clarament a l'extermini. La percepció de que anaves a l'extermini era claríssima. I calia reaccionar per això. I l'única reacció possible era la mata de joc. Era l'única acció, i continua sent-ho, era l'única acció intel·ligent possible, la mata de joc. El tornar a lligar la mata. Bé, eixa propaganda no és fàcil. Eixa propaganda no és fàcil, entre altres coses, fixeu-vos on pot dir-ho Fuster. En una revista dels exiliats catalans de Mèxic, perquè així no podia dir-ho. Així podia dir-ho de manera molt subtil. Per exemple, la mata de joc la utilitza quan en un article pot fer-li un homenatge a Ramon Muntaner. Però clar, era una cosa com literària, subtil, No podia dir les coses d'una manera clara. La primera vegada que Fuster pot parlar d'una manera semiclara, és l'any 62, a partir de l'any 62. O a partir del 61-62, si voleu. Perquè hi ha el rumor que la censura s'ha rebaixat. Que la censura és més permissiva, que ja no són tan enemics. Però diu així, que ja està en marxa el pla de desenvolupament des del 59. I que per tant que l'oligarquia espanyola doncs, vol donar-se així un aire semi-europeu, o vol ser una dictadura blanca. No? Aleshores, si ho veieu, Fuster és prou decidit com per a dir, bueno, anem a provar. I l'any 62, que sempre s'ha dit que és l'any miraculós de Fuster, l'any 62 Fuster publica 4 llibres, però en realitat 3 llibres i un opuscle, un llibre molt xicotet. Que són, els que ens interessen són, com sabeu,
Nosaltres els valencians, el País Valenciano, la primera república en castellà, Elegir de Valdés i Sermons, i Qüestió de Noms. El Qüestió de Noms és el pamfletet, el de 12 pàgines. Qüestió de Noms resol una cosa que ell no tenia resolta en 1950. Perquè quan vos he dit aquest article de València i la Integració de Catalunya, que ja està tot fuster demanant països catalans, en aquell moment ell no tenia els noms. No sabia com anomenar-lo, encara no s'havia posat a barrinar com anomenar, per exemple, a Catalunya com anomenava. Dia, Catalunya o Catalunya Gran. No tenia una etiqueta convenient com anava de països catalans. O el País Valencià, de vegades l'anomenava País Valencià o de vegades València. Quan es posa a pensar en aquestes qüestions, ja diu, uf, València és un nom que no funciona. Per què? Perquè pot ser el país, la província, la ciutat, no convé. És antipològic, el terme. No? I aleshores no s'inventa, sinó que repesca el terme País Valencià. En països catalans passa una miqueta el mateix. Diu, bueno, tot el territori, la cultura és catalana, però convé que hi hagi un plural perquè així, diríem, hi ha una miqueta de corretja, una miqueta de marxa per als particularismes. Països catalans, unitat, però plural. Val? Sí que funcionava més anteriorment a Fuster el de països de llengua catalana, massa llarg. Més curt, països catalans. Perquè, en definitiva, Fuster estava convençut, i és veritat, que aquests termes, si s'imposaven, al final era per pura insistència. Els termes s'imposen perquè la gent els diu, i punt. Darrere pot existir més trellat o menys trellat. Ell va aplicar tot el trellat que va poder a aquestes qüestions, però en definitiva, això va ser la seva aposta. Com veieu, Fuster no havia, en aquests 10 anys, no havia parat de pensar. Bé, vaig als 62. Vaig a rectificar una història que és la que circula, no? Sabeu que l'any 62 comença la campanya contra Fuster. Val? I que la campanya contra Fuster es diu que comença per unes impertinències que Fuster es permet en el llibre El País Valencià. En si diu fins aquí, no? I això és la brama que corre, no? La història que es corre. Això no pot ser veritat de cap manera. Això no és així de cap de les maneres. Perquè a ningú, per unes impertinències en un llibre, el tiren dels dos diaris on treballa. A ningú el deixen sense feina per unes impertinències en un llibre. És més, Fuster no va ser l'única persona que tiraren i deixaren sense feina els diaris de València aquell any. L'altre va ser Vicent Ventura. El que havia fet Vicent Ventura era anar a participar en una cosa que el franquisme va anomenar el contuberni de Múnich. I el deixaren sense feina, però de per vida, en els diaris. D'estar guanyant-se la vida en això a no continuar publicant. A Fuster li feien el mateix. Vaig a donar-vos claves. A Fuster el que li passa és que hi havia un senyor que es deia Diego Sevilla, que era vicepresident de la Diputació de València i professor de Dret Polític de la Universitat de València, que havia sigut professor seu, que s'adona que hi ha un grup de joves perillós. Hi ha un grup de joves perillós. A la Universitat de València, uns estudiants que són perillosos. Per què? Perquè són la primera oposició al franquisme que naix a València, al marge del Partit Comunista, que el Partit Comunista no els feia cap por, perquè el Partit Comunista de València queia sencerer cada dos anys queia tota la cultura. Sencerer. I a més, ho feien tan mal que la gent que ja havia estat a la presó li ordenaven que el tornaren a organitzar. La policia aixafava-los en els talons des del principi. O sigui, el Partit Comunista, diu, a la policia franquista, pràcticament el que li feia era risc. Val? Però a aquesta gent li feia més por. Per què? Perquè eren gent de casa bona. Eren joves de gent, i gent de casa bona, que no venia d'ambients presidiaris, no. Era Vicent Climent, Alfons Tocó, Aracil, Mireu la nòmina, mireu quin plantel, hòstia, Aracil. Aracil revoluciona la... Aracil i Minyola revoluciona la sociolingüística. Alfons Cucó va fer un paper important com a historiador i després va fer carrera política. Eliseu Clement va ser després un activista important. Josep Lluís Blasco. Si mirem la nòmina dels noms aquells, caram,
sí que feia por. Va descobrir que existia això. Va descobrir que hi havia un grup d'universitaris que tenien moltes ganes de plantar cara al franquisme, que feien alguna revista clandestina. I que el director ideològic d'això, no perquè ell volguera, sinó perquè era el que els donava, diguem, les idees, era Fuster. I aleshores, tenim proves. Això que estic dient, això que estic dient no és una, diguem, no es basa en una mera sospita. No, tenim proves. I les proves són que abans que comença la campanya contra Fuster pel País Valenciano, este home, Diego Sevilla, publica dos articles en el mateix diari on treballava Fuster, en el Levante. I el primer es diu Burguesia i separatismo, i el segon es diu Alerta Valencianos. Alerta Valencianos, bueno, el primer el que diu és que a València hi ha un grup de catalanistes, el mateix rotllo de sempre, de catalanistes comprats per l'or de Barcelona, tant de bo arribar a l'or de Barcelona, i que eixa gent estava fent mal. No deia cap nom. El segon, recordeu que es titula Alerta Valencianos. El segon continuava en la mateixa línia. Però el títol ja era una incitació a Fuster per a que contestava. Per què? Perquè Fuster, en la revista de Mèxic aquella, havia publicat un article que es deia Alerta als Valencians, on atacava el seu professor de filosofia, Francesc Alcaide de Vilar. Perquè Alcaide Vilar havia dit que en València estàvem la mar de bé, perquè eren bilingües. Val? No com els catalans. Clar, no com els catalans. Diu, ara, a veure, quin bilingües metes tu en el cap? Val? Aleshores, vostè va criticar aquell article i, 7 o 8 anys després, és el que utilitza Diego Sevilla III per a què? Punxar a Fuster. I Fuster reacciona i contesta un article que es diu Mi vela en este entierro. Ja en gener del 63. És l'últim article que li deixen publicar a Fuster en els diaris de València fins a l'any 78. Ja no torna. Fuster ja no el tornarà a deixar publicar en els diaris de València, del 63 al 78. A partir d'aquest moment comença ja la persecució. Perquè, per dir-ho així, aquell article de Fuster delata Fuster. Diu, veus com sí que tenia raó jo, que Fuster estava darrere d'això? Veus com sí que els dirigeix Fuster? Aleshores, a partir d'ahir el deixen sense feina i a partir d'ahir comença la campanya contra Fuster, que penseu que no es podia vindre organitzada des de Diputació de València. Per què? Molt fàcil. Quan heu vist a dos diaris d'una ciutat que normalment es fa la competència publicar els mateixos articles i treballar a l'uníson en una qüestió? Era una campanya organitzada des de damunt dels diaris, el Levante i les províncies. I és la campanya contra Fuster, que és la història que ja sabem. Diu que el Meli Vives s'encarrega d'anar criticant totes aquelles possibles impertinències que ha dit Fuster sobre el traje de Fallera, sobre el Miquelet de la Seu, però que si després les llegiu, dieu, per aquestes collonades a un tio el deixen sense feina? És impossible. La motivació real és la por que suscita Fuster, i no exactament Fuster, sinó Fuster i el nucli que s'està aglutinant al voltant de Fuster. Que és gent que és veritat, que ja se'ls havia anat la llengua, havien comptat que, per exemple, havien fet viatges a Barcelona per a formar-se i per a entrar en contacte amb la resistència catalanista en companyia de Fuster. El famós viatge a Barcelona que fa Eliseu Climent i tota aquesta gent, i que Eliseu Climent, qui els arreplega i qui els porta en el cotxe és Jordi Pujol. És això el que posa nerviós a la dreta de València, és exactament això, no les impertinències en un llibre. Bé, anem a nosaltres als... Com estem? Com anem ara? Anem allà, què? Com estem? Esteu bé? Mireu, nosaltres els valencians, jo enguany jo no me llegiria Nosaltres els valencians per fer-li un homenatge a Fuster, perquè crec que és el llibre que més nota el pas del temps. En Nosaltres els valencians
Fuster, a veure com anava el cabell de Fuster. És el llibre que més nota el pas del temps, però jo crec que nosaltres, els valencians, Fuster està pensant contínuament en la mort de Franco. Està pensant en un canvi de règim. Per què? Perquè, per començar, diu que és un llibre de problemes, de plantejar problemes i no de solucions, ni de programes, entre altres coses perquè, per molt que s'hagués rebaixat la censura estava en marxa i les solucions no les podia donar. I un programa polític no ho podia fer en 1962. Per tant, havia de ser un llibre d'història, com és el que és. I de fet, el millor del llibre, el que aguanta millor del llibre, són els resums d'història brutals que te fa fantàstics quan t'explica la revolta de Germanies o t'explica l'expulsió dels moriscos. És fantàstic. Però si analitzeu el llibre i a partir d'això que acaba de dir, això és un llibre de problemes. Dius, no està en problemes. D'història ho saps tot. No està en problemes. Va, doncs els problemes que planteja el llibre són tres. Primer, el problema del bilingüisme. No com l'entenem ara, que és bilingüisme en una mateixa societat. El bilingüisme, per a Fuster, són les comarques castellanes, que per tradició històrica ja formen part del País Valencià. Això és un problema, el 1962? No. Això és un problema quan es muda Franco. Per què? Perquè quan es muda Franco, si es torna a obrir la porta a una reestructuració de l'Estat, podem tornar a parlar d'un estatut d'autonomia. I quan toca parlar d'un estatut d'autonomia, caldrà dir quina és la llengua del país, quina és la llengua amb la qual s'identifica el país. I en aquest moment, si no tenim la qüestió ben resolta, apareixeran uns senyors que diuen no, castellà no. Per això és un problema de les comarques castellanes el 1962, no el 1962, sinó quan hi hagi un canvi. El segon problema és el del particularisme. El particularisme valencià o mallorquí o català, que pot impedir, evidentment, si és un particularisme, hi ha, per dir-ho així, un particularisme que és sa, que és dir, jo soc d'ací, o que arriba fins al localisme, a la meva ciutat, jo estic orgullós de ser de la meva ciutat, seré valencià, però soc d'ací, d'Elda, de Petrer, d'on sigui. Però hi ha un particularisme que ja no és tan sa, que impedeix la mata de joc, que impedeix la unió cultural. I això és el segon problema. I el tercer problema, quin diríeu que és? Que obsessionava Fuster en 1962? Alacant. Alacant és el problema que obsessionava Fuster en 1962, el problema Alacant? No. Alacant pot ser el problema en una transició. Alacant pot ser el problema si, quan mor Franco, volen jugar a la democràcia, volen jugar a la reestructuració de l'Estat, i hi ha uns senyors que ja estan en marxa i que tenen un pla que es diu Sureste Espanyol. Veieu com està pensant en el 75? Està pensant en el 75. Està pensant en la CAM, la Casa d'Obres d'Alicante i Múrcia, està pensant en tot això que vindrà després. Està pensant en el perill de desmembració del País Valencià. O està pensant en el perill que facin coses rares, com ja es van intentar a la República. Els avantprojectes d'estatut d'autonomia que es van fer a la República, a veure, acabarem ràpid, eren de manicomi, perquè han juntat el Terol, el Baset de Múrcia i jo què sé, Castelló, i València perquè queda mig. Enteneu? O sigui, hi havia un perill real, o una altra vegada, Requena, Utiel, Villena. Hi havia una altra vegada que si s'obrien les portes a la reestructuració de l'Estat ens passava una altra desgràcia. I la desgràcia més probable en la qual es podia pensar el 1962 era la Cant. Era convertir els de Pego en murcians. Bé, ja puc anar avançant en el discurs. Per això us diria que el Nosaltres és València és un llibre que es queda antiquat perquè, mireu, per sort, ixe perill no el vam superar. Però ixe perill existia. El perill d'unes províncies del sud-est o una regió del sud-est espanyol existia. Era un perill gran. Bé,
La segona, ja vaig acabant, la segona vegada que Fuster posa molt nerviós a la dreta de València és evidentment de la transició. Si pensem quan intenten matar a Fuster, Fuster intenta matar dos vegades, el 78 i el 81. Per què despreciar-lo? Deia les mateixes coses. Per què després del 81 ja no l'intenten matar? Perquè ja tenim l'estatut d'autonomia. Després del 82 ja tenim l'estatut d'autonomia i per tant Fuster ja deixa de ser perillós. Fuster és perillós quan s'obren les comportes. Fuster és perillós quan les coses poden negociar-se, quan les coses poden discutir-se. Entendeu? El discurs de Fuster des del 1962 cada vegada amb major llibertat va anar expressant-se i arribem, evidentment, tot recolzat pel crèdit literari que ja anava guanyant sense parar. Perquè possiblement el millor llibre de Fuster ja sabeu què és, el Diccionari Pedagogioso, que és un llibre on no parla de política. Que això sí que és el llibre que llegiria. Jo en guany llegiria com a homenatge a Fuster el Diccionari Pedagogioso i el Descrèdit de la Realitat, que és un llibre sobre art, preciós. Evidentment, recolzat pel seu crèdit literari, Fuster feia també de portaveu polític. I és el Fuster que podia inquietar i que podia arrossegar la gent. Penseu que així la transició en principi anava molt bé. Tots recorden aquella famosa manifestació multitudinària de València per l'Estatut d'Autonomia i en un moment determinat allò comença a anar molt malament perquè, entre altres coses, el que aconsegueix la dreta és criminalitzar la castelleta criminalitzar la víctima, que és el que es perseguia en definitiva en el sentatge a Fuster. No matar a Fuster, sinó matar a algun veí de Sueca. Per a dir, mira, per culpa d'això, el catalanista que teniu en el poble s'ha mort, un veí. Que és el que fa, sempre. Hem de pensar també, no ser pessimistes del tot, entre altres coses hem conservat Alacant. No referis a la ciutat, evidentment. Em referis a la província d'Alacant, que és el que volien menjar-se. Hem de pensar que possiblement allò, perdre allò de la batalla de València, és que van perdre la batalla de València, van perdre la batalla de València fins a cert punt. És veritat que les propostes de Fuster no van ser les que s'imposaren, ni el nom, País Valencià, ni la bandera, ni la música, res, en absolut. Però penseu que Fuster, quan l'any 83, quan en principi ja ho teníem tot, sembla que perdut en el terreny polític, i ja estava clar que els partits nacionalistes valencians no anaven a tindre oportunitats, funda dos revistes, o convence Liceu Climent de fundar dos revistes. I també hi ha una altra cosa que li fa molta il·lusió. Sabeu que li va fer molta il·lusió a Rousseau? Que després va provocar molta polèmica pel que va dir en aquell article, li va fer molta il·lusió a l'escola. La llei està que descarrega Marçà amb el seu Pepi. La llei d'ús i ensenyament de la València li va fer molta il·lusió. Fins i tot arribar a escriure un article que ell estava a favor del conseller. Que això no ho havia fet mai. Posar-se al costat d'un polític. Cal entendre també que en aquell moment el que demanava la dreta és que els professors de València no tingueren titulació. I el conseller va dir, però escolta, com a mínim un titulet. Li va fer molta il·lusió la llei d'ús i ensenyament de la València. Molta il·lusió. Fins que es va acabar la Marçal. Hauria de ser decisiu. Ens hauríem divertit molt amb un Fuster parlant de Marçal. I l'altra cosa que va fer, i en això ja acaba, per a demostrar que derrota, la derrota no era una derrota, s'havia perdut una batalla, però no la guerra, per dir-ho així, va ser cridar al Liceu Climent i convèncer-lo que s'havien de fer dues coses importants a València. Una era la revista L'Espí i l'altra era la revista El Temps. La revista L'Espí, per a demostrar que l'alta cultura i la cultura del País Valencià es feia en català i es faria en català, i si mires més o menys la nòmina d'escriptors que hi ha, veus que perien alguna cosa. I la revista El Temps, que era una revista generalista, una revista de notícies, d'àmbit de Països Catalans, feta des de València. I també funcionava, durant el temps que funcionava.
Val? És veritat que després han estat coses que entre tots hem deixat perdre, val? Però no acceptàvem del tot, perquè això de VilaWeb, que també funciona, que és un bon invent, Vicent Partal va començar a treballar. Va ser un dels tres primers treballadors del temps. Per tant, allò, una certa productivitat sí que va tindre i sí que continua. Per tant, Fuster és cert, va fer una certa retirada, però no va fer una retirada, diríem, de dir ja m'han guanyat, ja estem vençuts, ja ens podem entregar completament i podem plantar bandera blanca, no. Però els seus últims actes, diríem, d'estratega cultural van ser la fundació d'eixes dos revistes, no? I eixe és el missatge de Fuster, no? I de fet és el que on ens hem agafat millor, on ens hem defensat millor durant molt de temps, ha estat a l'escola, que ara està en crisi, perquè només fem que papers, no? I l'altre lloc on ens hem defensat molt bé és la cultura. I amb això jo ja acabo. Moltes gràcies per l'atenció. Aposta els últims anys de Fuster, del Fuster decebut de la política, de l'autonomia, de l'estatut d'autonomia, del funcionament del país, tot això? No, és que bueno, m'he allargat tant, dic, estava patint perquè dic, la gent vol donar la seva part. No, no exactament decebut, perquè si mirem, per exemple, el llibre d'eixe que es diu destinat sobretot a valencians, veus que ell ja sabia com anava a acabar. Saps? La previsió del final ja la tenia. No, un decebut, diríem, desenganyat, seria algú que li haguera agafat per sorpresa. Ell, des del referèndum aquell de la reforma política del 76, ell anava avisant ja que l'esquerra era molt covard i que la dreta tenia tots els mitjans. I, mira, si ens parem els que estem ací, ara, fem un experiment, que no el vam fer en aquell moment, veurem que tot era molt previsible. Mira, les primeres eleccions anomenades democràtiques es presenten uns senyors, que són l'UCD, que eren l'Estat. O sigui, es presenta a les eleccions l'Estat, tot l'aparell de l'Estat, en tots els recursos de l'Estat, en les úniques televisions que hi havia, que eren les de l'Estat, i en més de 50 diaris de províncies propietats de l'Estat. Quines possibilitats tenia algú de fer alguna cosa? Entendeu? És a dir, anem a veure. Adolfo Suárez qui era? Adolfo Suárez era el director, el que havia estat director de Radio Televisió Espanyola. I per tant era un tio que estava acostumat a treballar en els mitjans i a saber com funcionaven els mitjans. I així és el tio que el franquisme posa per a fer el canvi, el suposat canvi. Val? I ells van a les primeres eleccions, bueno, en una cosa que ara que es parla de finançament il·legal dels partits, no? En aquell moment no existia finançament il·legal dels partits, perquè l'OCDE el finançament era l'Estat. Val? Aleshores, potser nosaltres érem xiquets o jovenets i això no ho pensàvem, però Fuster això ho sabia, i que no hi hauria cap possibilitat de fer absolutament res. Val? Ell des del principi va avisar de que la cosa acaba malament. Després la seva retirada és, diríem, és de cansament. Diu, ell físicament a partir dels 60 anys està molt tocat, fuma com un desesperat, veu com un desesperat, està fet tabaco. Val? Alliberar-se de l'obligació d'escriure en la premsa per a viure una miqueta de tranquil·litat, això ja li va bé. Pensa també una cosa, pensa que treballar per a la premsa en alguns moments, sobretot en aquests anys 70, en les inflacions que hi havia en aquell moment,
que eren brutals, més brutals que la d'ara. Fuster, hi havia moments que... Vaja, jo sé, perquè ho he vist, que un grup d'amics, entre els quals estava Jordi Pujol, li passaven mensualment 1.000 pessetes per a que acabara el mes. 13 o 14 amics, a 1.000 pessetes per barba, entregaven 13.000 pessetes per a que Fuster poguera... He vist el rebuig de l'home que els feia, que era un propietari d'una gasolinera de Sueca, el que arreplegava els diners per a que Fuster poguera acabar de passar setmana. Aleshores, passar d'ahir a la universitat, hosti, ja li va vindre bé, ja li va vindre bé com a descans. Després estigué aquella entrevista desafortunada del Vicent Martí i l'Arnau d'aquell. Sabeu la història d'aquesta entrevista? Publiquen una entrevista en el mateix El Temps, cap a l'any 84, on Fuster, en el tros que així ha publicat, no era massa respectuós ni en Salvador Espriu ni en Carles Riba. I el que passa realment, no té importància la cosa, però el que passa realment és que anaren a Morel, xerraren amb Fuster, però l'entrevista durà el que durà i després xerraren. I aquells posaren en el paper no només el que havien xerrat quan diem, mira, ara entrevista, sinó que el que xerraren a la bar, tot el que és una bar. Aleshores Fuster va dir, escolta, això no és l'entrevista. I Eliseu el que va fer és dir, no, mira, es publica el que han escrit els periodistes, no puc rectificar-ho. I a partir d'ahir sí que hi hagué un cert retraïment de Fuster, que juntament al deixar d'escriure la premsa va ser interpretat com un Fuster desenganyat, rabiós en tot i que s'amaga des de casa. I realment no és així, perquè ara ha publicat l'editorial Afers, ha publicat un volum on estan pràcticament totes les entrevistes que se li van fer a Fuster, o almenys pràcticament totes les quantitats. Alguna s'ha escapat de poca importància. I si mires el termini sense veu pública de Fuster, és molt breu. És molt breu. Perquè, per exemple, tots coneixeu aquella que es va publicar en Tàndem, la conversa inacabada de Toni Mollà. Bueno, sí, ahir tenia ganes de parlar, Fuster, i era l'any 91. Per tant, aquest retraïment de Fuster va durar molt poc. Molt poc. Diu, sí que hi hagué s'enxunta, diríem, ja no necessites tornar als diaris, i puc dedicar-me a escriure altres coses, i s'enxunta això en... Estic una miqueta fart de les entrevistes i sobretot quan els periodistes fan aquestes coses rares que em fan quedar malament. Però de seguida l'any 91 ja estava una altra vegada en marxa. Jo no arribo a veure un retraïment. Sí que és veritat, a veure si ho compares, però és normal, eh? Tu i jo haguem fet el mateix. El Fuster més combatiu és el destinat sobretot a valencians. Perquè ahir, mira, directament li diu, que jo recordo, per exemple, li diu a Fraga Lladre, a Vim Martorell, subnormal. I dius, o sigui, en eixe llibre anava a tope. Anava molt militant. Clar, però... A UCD ella la catalogava de l'extrema dreta. Clar, però és que per què estava tan combatiu? En eixos anys estava molt combatiu perquè hi havia coses en joc. Bueno, després li posen dos bombes i mira tu això com deixa una persona. Saps si es posen dos bombes en ta cara? Sí, sí. No, però ell no es tira gaire per les bombes. Per cert, hauríem de parlar una miqueta d'estos que tenien una notícia de... les imatges sobre les bombes censurades... No estigueu pendents de la notícia que va aixir fa dos mesos, que realment... No? No ho compro. No, però, a veure, diguem una paraula imperdonable, que era que com el dia anterior hi havia hagut un atemptat de Terra Lliure, el primer atemptat de Terra Lliure al País Valencià, aleshores la bomba Fuster va ser la resposta. Com dient, que se coneixia, que era una per l'altra. I, a veure, això és impossible, absolutament impossible, perquè sabeu quin dia va ser la bomba Fuster? L'11 de setembre. O sigui, és un atemptat que està pensat des de fa anys.
Què el vols fer o des de fa mesos o menys? I dic, ja li fotem una bomba fuster el dia de la tirada, l'11 de setembre. No és una resposta a més. A tu no te fan, no te fan un atemptat el dia 10 i tu respons el dia 11. No, això no va així, eh? Això no va així. Un dia, per si havíeu vist la notícia, la mala nova encara és infinita i encara continua. Alguna pregunta més, tio? Jo no m'he preguntat si no hi ha que fos. A l'hora de, no sé, la seva idea de països català, m'entens que ell va estar, que va treballar una mica, que en aquesta idea de la qüestió nacional té que anar unida a la qüestió de classes, a la lluita de classes. I si no, fracassarem. Això, saps? Aquesta idea, jo crec que és una de les qüestions que menys s'ha tratat, saps? En el balançament polític, per exemple. I és molt important perquè ho hem vist en Catalunya. Catalunya, en el procés del referèndum, la repressió de l'estat espanyol, la dificultat, reclamar la independència, això requereix la majoria de la població, guanyar-se la majoria de la població, o si no, l'estat espanyol desencadena el seu terrorisme d'estat. Ella, el que fa de cantar-se a Fuster, per exemple, el que fa que Fuster es decante per això és una cosa que veu ja clara en nosaltres, en valencians, es veu clar. Que diu, així que hi ha hagut fidel a la llengua. Així que? Qui hi ha hagut que siga fidel a la llengua. A veure, no ens anem. A Fuster el que li importa és la llengua i la cultura. De fet, fins i tot el terme nacionalisme a ell li molestava. I deia, jo som nacionalista perquè m'obligues. I fins i tot diria que entrar en política li molestava. Però la seva obsessió era preservar la llengua i la cultura. Ixa és la motivació bàsica de Fuster. Ara ja sé el que Fuster va dir. Quan tu analitzis, i ell analitza la història de la llengua, que ja segur que era la seva obsessió, quan ell analitza la història de la llengua veu que els nobles s'han desertat de la llengua. Després s'han desertat de la llengua la burgesia, que és la burgesia aquella de la que es burlava Escalante, etc. I els únics que s'han mantingut fidels a la llengua era el poble. Segurament perquè no tenien cap remei, ni més possibilitats, eh? Però el poble. En definitiva, qui han mantingut la fidelitat a la llengua és el poble, la classe subalterna, que ell comença a utilitzar aquella terminologia de Gramsci. I això s'enjunta a una altra cosa, i és que Fuster es fa d'esquerres a mesura que s'enjunten Eliseu, Raimon i tota aquesta gent. És a dir, el Fuster que pren contacte amb aquests joves universitaris que comencen a mirar cap a la Cuba de Fidel Castro, cap a la Iugoslàvia de Tito, fa que Fuster aprenga, en certa manera, de la gent que comença a seguir-lo. Aleshores, veiem que al llarg dels 160, eixe Joan Fuster se situa cada vegada més a l'esquerra. Cada vegada més a l'esquerra. Sempre en una mirada crítica molt, molt forta. Quan ja sabeu, ell deia, per exemple, ell deia, jo soc un liberal d'esquerres. O sigui, no oblidava que ell era un liberal, liberal d'esquerres. Però deia, jo soc liberal d'esquerres, que vol dir que som més d'esquerres que del Partit Comunista. I això que has dit tu és cert. Ell arriba a fer, sobretot al final dels 160, aquest plantejament, que diu, l'alliberament nacional serà també un alliberament de classe. Però això també ho pots analitzar mirant la llengua. Qui, en aquell moment, ara no està tan clar, ara no està tan clar. Però en aquell moment qui te protejava lingüísticament és qui te protejava també en tots els altres sentits de la paraula, en el sentit classista i en el sentit social. Ara la qüestió seria potser més difusa. Però sí, és... Tanquem una última pregunta? Una última pregunta i tanquem, va. Senyor, el paper de Fuster en la universitat, que això està molt important.
Sí. Quan Ramon La Piera va contractar, no? Sí. Pots contar un poc? Sí. Va tindre molt d'èxit, no? Les seves classes. Sí, sí, però en certa manera el feren passar per una humiliació. Sí. Perquè, mireu, els socialistes que van en la llei aquella de reforma universitària que convertiren a tots els penenes de colp en professors universitaris, van crear un tapó universitari brutal que desgraciava les generacions posteriors, no? Però una de les coses que feren era una llei per a que es nomenara de manera extraordinària catedràtics. Pensada, clar, ells pensaren en ells i en els seus. Pensada en aquells professors ja catedràtics espanyols que per posicionar-se contra el franquisme havien estat represaliats d'alguna manera. Per dir-ho així, els Aranguren's i coses així. En gent que no havia calculat bé els efectes d'una protesta o d'un posicionament seu i ho havia pagat quedant fora de la universitat. A Fuster l'incitaren a prestar-se a aquest joc, val? A entrar a la universitat per aquest forat. Però, evidentment, de seguida, per dir-ho així, els sectors de dret a la universitat, de la mateixa Universitat de València, ho taparen. Perquè digueren que Fuster no era ni tan sols doctor. O sigui, la llei no es podia aplicar a Fuster perquè Fuster no havia sigut mai professor universitari i ni tan sols era doctor. Aleshores, ahir comença el calvari de Fuster, diria, d'humiliacions. Entre papers que s'entreguen tard, papers que s'entreguen fora d'hora, l'entrada com a professor extraordinari no li l'aconsegueix. Aleshores, ahir comença un ball, diríem, de mobilització, que dir, com que Fuster en tot el que sap no pot ser catedràtic? I aleshores, si recordeu, en pocs anys el fan professor honoris causa de la Universitat de Barcelona, la Universitat Autònoma de Barcelona, la Universitat de... quina altra? De la Universitat de València, crec que és la tercera, no? Que això és una mobilització, diríem, per això, tots sabem que t'anomenen professor honoris causa, això no forma part d'un expedient, no? Era com una protesta, però sense efecte. Total, el pobre Fuster hagué de presentar una tesi doctoral, l'hagué d'examinar en la seva tesi doctoral, després hagué de presentar una memòria a càtedra com qualsevol i hagué de ser examinat en la seva memòria per a ser catedràtic. L'única diferència que tingueren amb ell, diríem, va ser que Albert Hauff i altra gent que volia vindre a València es creien dues places a l'hora. A la plaça de Fuster no es presentaven. No tingué competència. Ja es pegaran les altres dient per l'hora. Però la de Fuster tingueren eixa referència. Ara, el feren passar per totes, diríem, per tots els tràmits que marcava la llei com si pujara des de baix. L'entrada gran, aquella de represaliat i tot això, no li ha deixat. Per tant, sí que és veritat que després les classes, que duraven ben poc, tenien èxit i sobretot, clar, era fabulós tindre Fuster ja no com simplement tertulià que anava la gent a sa casa a veure-li i es passava la nit xerrant i tot això, sinó un Fuster, diríem, xerrant però amb mètode, amb classe preparada, que devia ser un espectacle encara molt millor, encara que es defensa molt la figura del Fuster tertulià. Imagineu un Fuster en discurs preparat. Tot i que no era un orador brillant, era un gran conservador. Era un gran conversador. Però no era un gran orador. Com sabem que no era un gran orador? Heu vist el vídeo de l'última actuació en Bellreguard? Ell fa una actuació en Bellreguard parlant del Josep Pla. I és divertit, el que diu és divertit, però veus que s'entrebanca, que no fascina el públic perquè és Fuster, collons. En aquell moment, a partir de l'any 62, mireu, una cosa que se m'ha oblidat dir, que dic sempre, i és que a partir de l'any 62, quan la dreta de València comença a perseguir a Fuster, el converteixen en el referent no només del catalanisme
al País Valencià, no només del catalanisme, el converteixen en el referent de l'antifranquisme. No hi havia cap altre intel·lectual al País Valencià que encarnara l'oposició al règim. Per tant, a partir del 62, quan anava amb vostè, per dir-ho així, entre la gent de bé, ho tenia tot pagat. Perquè era l'encarnació de l'antifranquisme. Per tant, evidentment, anava i fascinava l'auditori, però perquè ja el tenia guanyat d'entrada. En canvi, on sí que tenia una gran facilitat era com a conversador a la distància curta de la tertúlia. De fet, hi ha infinitat de, haureu sentit, infinitat de gent que ha dit que alguna nit anar a casa Fuster o que entrar a casa Fuster després de dinar i eixir a les 7 del matí. Era molt influent en la societat. Per exemple, ací en Castellà, el Centre Cultural, fent manifestacions, això no s'ha tornat ací en el poble. M'has de dir, va ser la influència, el Fuster ahir va tenir molt de moure tota la content, una rebel·lió cultural molt gran, de qui va arribar molt a ser jove. Sí, i tenia moltes expectatives de que es creara un moviment social molt potent en el País Valencià. M'entens que vostè era així de... Home, és que es crea. El que passa és que partirem, penseu una cosa, els mitjans que hem tingut sempre són molt pobrets. Jo l'altre dia pensava, mira, tu saps la caterva de televisions fatxes que estan fetes en quatre canyes i que n'hi ha per la tele? I com és que nosaltres no ho fem cap? No dic de televisió fatxa, dic nostra. Enteneu? És que jo penso que de res és que som excessivament inútils. Es prohibir en la TV3. Ja, ja. Es prohibir en TV3. I està compromís i no ho fem més. Un segon, et deixo de seguir. Però, clar, és que de vegades també ho volem tot fet, eh? Que de vegades ho volem tot fet. Però, escolta, una televisió, hi ha una televisió que diu Mediterrània o no sé què, que connecten... Bueno, uns tios que diuen, bueno, estos estan fent d'això quatre canyes. I per què no ho fem nosaltres? Però quan han hagut intent, doncs no les han deixat així, perquè els canals d'aixos que van repartir quan manava el PP els van donar tots als seus amics i InfoTV, per exemple, que era una opció sèria que estava treballant gent professional i fent coses ben fetes, doncs no li van donar opció a entrar. Van quedar el Juli este... Sí, sí. Juli Esteve, no? Jo crec que hem de comprar-nos els fatxes una altra. Una deixa que tenen quatre canyes, no? Que ja tenen el permís, perquè com són fatxes se'ls han donat permís, comprar-los-la. També. I fotre canya totes les nits pim-pam. Què volies dir? Que està normalitzant el nou feixisme en la societat. D'un neoliberalisme, que és el poder, la tirania de la multinacional. Bueno, és que això és el gota a gota, és la gota malalta, i dius, no ho veu ningú, no ho veu ningú, però... I això no ho veu ningú. La vista creixent. Tenim un panorama fort. Ja farem. Però no deuria ser tan desobedients i tan obedients i tan conformistes. Per una banda som massa conformistes i per altra banda també, de vegades, el poc que tenim tampoc ho aprofitem, eh? Tampoc ho aprofitem. En tots els sentits, eh? Si penses en això que estàs dient de TV3, hosti, tant de botànic, no podeu veure ni TV3? Tant de botànic, tant de pacte de botànic, i continuem sense veure TV3. Com ves? Diu, és que n'hi ha per a... S'ha produït un retrocés. S'ha produït un retrocés. La cultura autoritària...